En aquests últims diumenges, Jesús apareix moltes vegades repetint-nos: ell és el pa de vida, ell és el pa que necessitem en la nostra vida de cada dia. I el pa és important, però pa es refereix a tots els nostres aliments. Hi ha gent que aprofita aquest temps d'estiu, aquest temps d'agost, per carregar les piles, per trobar aquell aliment que durant el curs és més difícil de trobar el temps per poder-nos dedicar. Ja sigui fer excursions, fer sortides, passar més estones amb la família, amb els amics, fer alguna ruta gastronòmica. És important trobar aquells moments que ens donen força i ens ajuden. Però Jesús a l'Evangeli ens parlen d'un pa encara més important. El pa que és ell mateix. Això escandalitzava molt als inicis del cristianisme. Pensar que et puguis menjar una persona. Això ho hem d'entendre bé. Jesús no només ens presenta un model de vida, com hem d'actuar, com hem de viure, que hem de saber sempre estimar, fins i tot els nostres enemics. No només ens ho planteja com un horitzó, sinó que alhora ens diu: jo sóc l'aliment que necessiteu per portar-ho a terme. I aquest aliment que demanem cada dia en el Pare Nostre, aquest aliment pel nostre esperit, per la nostra ànima, el trobem de manera especial a l'Eucarístia. Allà rebem la paraula, com anem seguint aquests diumenges a l'Evangeli i a les lectures. I també rebem el seu cos i la seva sang, a través d'aquell pa i aquell vi que es fan presència real d'ell. Que sapiguem trobar Jesús en la nostra vida, que sapiguem alimentar-nos d'ell, i no només per fer-nos més grassos i més importants, sinó, sobretot, per saber-lo apropar i portar als germans.